És unes quantes olors del present, del teu present, de l'ara, o dels últims 5 anys, diguem, tira enrere. Fes les olors, escriu sobre les olors de fa 5 anys, de fa 10 anys, de fa 20 anys, i ves tirant enrere. Pensa en persones, en llocs, en menjars, en perfums, potser perfums teus o perfums de persones que han estat importants per tu. Fins a arribar a la infantesa, les primeres olors que recordes. I això. Intenta fer una llista de com a mínim 20 olors. Llavors, quan tinguis aquesta llista, veuràs que aquesta llista amaga molts records. I ja només mirant la llista trobaràs molta inspiració per escriure. Llavors, si tens ganes d'escriure més, tria una d'aquestes olors, la que més evoca records o emocions, i escriu durant 5 minuts sobre aquesta olor. Sobre l'olor, sobre el que et fa sentir, sobre què et fa recordar, sobre els espais on senties aquesta olor. I ja està. I amb això tens un altre exercici d'escriptura. Espero que ho gaudeixis. I res, trobaràs tota la informació i altres propostes a la meva pàgina web. Gràcies.